Bé, bona tarda. Torno a ser en Cica 73, en Xavi per la gent que em coneix. I en aquesta ocasió, doncs, el que farem és, doncs, fer una petita instal·lació d'una eina prou útil per configurar diferents serveis de xarxa en l'entorn Linux. L'eina en si serà el Webmin, que és una eina molt potent i que últimament està agafant molta volada, i més que n'agafarà perquè aporta una gran facilitat a l'hora d'instal·lar i configurar, doncs, diferents serveis de servidor en les màquines. Abans es parlava de fer totes les operacions per via terminal, i aquesta eina, doncs, el que ens està aportant, i cada cop més eficaçment i eficientment, és, doncs, aportar un entorn de visual a través del navegador de xarxa, el navegador d'internet, per tal de configurar diferents serveis. Si us observeu, doncs, aquí ens comenta que podem configurar l'Apache, el servei DNS, que és el que farem, anirem fent en vídeos posteriors, i si no, doncs, tenim tota una llista de mòduls estàndards que són els que ens configuren. Veiem que hi ha el DNS, diferents tipologies, sistemes de backup, el bàcula, còpies de CDs. Si mirem més avall, doncs, el servei de DHCP, hi hauria també el servei de LDAP, que també serà interessant de veure com funciona, el RAID també. Vaja, molts documents, val? O sigui, molts serveis que podem configurar, doncs, en un entorn més amigable i més còmode, val? Si observeu per internet, veureu que hi ha un pilot de pàgines dedicades, doncs, com en aquest cas les Lies of Linux, de com instal·lar l'Ubuntu pas a pas. En molts casos es centren molt en el que seria l'entorn tipus text de la pròpia instal·lació, que ens demanen, doncs, actualitzar el sistema, instal·lar les dependències, descarregar l'últim paquet que es correspongui i fer la pròpia instal·lació, val? En aquesta ocasió, doncs, ho farem una miqueta diferent, que és la que està agafant més volada, penso jo, i potser tindrà més èxit, que és tan senzill com anar-nos a la pròpia pàgina web on hi ha els diferents paquets per descarregar. En aquest cas agafarem el de l'Ubuntu. Es tractarà de seleccionar el paquet que volguéssim instal·lar. En aquest cas, hi haurien dues opcions que no ha sortit en aquest moment, però surt segur, d'obrir-lo amb el propi programari de l'Ubuntu o de desar-lo. Jo he escollit l'opció de desar-lo per tinguer-lo dintre del nostre fitxer de baixades, la carpeta de baixades, i procedir a la pròpia instal·lació. Per procedir a la pròpia instal·lació, un cop haguem descarregat el fitxer, el .deb, val? Tan senzill serà com fer doble clic i veureu que s'engega el centre de programari de l'Ubuntu i ja ens proporciona, doncs, tot el procés d'instal·lació, i no ens hem de preocupar ni de les dependències ni de cap altra mena d'incidència que poguéssim, o de pas previ que haguéssim de fer abans de la instal·lació. Ja ho està agafant tot de forma, doncs, automàtica. És un avantatge perquè cada vegada dona la visió de que cada vegada més s'està tirant cap a l'entorn visual, que no pas cap a l'entorn de terminal, de tipus text, val? El que farem serà instal·lar-lo i observar que només haurem d'entrar en el nostre navegador, doncs, l'adreça HTTPS, el localhost, el port 10.000, per fer les comunicacions segures internes amb el nostre webmin, que ja veurem que s'engega. L'instal·larem. Tot pot ser que trigui una estoneta. Ens demanarà autentificar-nos, com sempre, qualsevol operació, que ens demana, doncs, que afecti en el kernel, doncs, poder validar que som l'usuari root o l'usuari principal, i es procedirà a fer el procés d'instal·lació. Veieu? Aquí podem anar observant com va evolucionant. Moltes vegades, què succeeix? Que si no ho veiem, doncs, ho podem anar veient aquí, val? Podríem anar-ho veient, aviam si es va instal·lant, anar canviant de pantalles, i això ha d'anar evolucionant, val? Veieu? O sigui, podem anar canviant de pantalla, però sempre ens ha d'anar desplegant, o hem d'anar tenint controlat quin és el que tenim aquí en procés d'instal·lació. Tornarem en el que ens interessa, per veure aviam si va acabant. No pot pas trigar gaire, esperem-ho, perquè si no se'ns allargaria molt el vídeo. I amb el procés d'instal·lació del Webmin, doncs, ho donaríem mig per finalitzat. Què es tractarà de fer a posteriori? Doncs,
intentarem fer la instal·lació i configuració del servei DNS a través del BIN i poder fer doncs, diferents proves amb aquesta màquina, doncs, de muntar un petit entorn de resolució de noms i que el propi servei de DNS ens en faci la resolució dels propis noms. Ara això està a punt d'acabar i veiem si ja podem accedir en el webmin a la pàgina que ens pertoca. A la pàgina d'entrada, que ja veurem tota la pantalla de configuració i totes les possibilitats que ens dona aquesta eina, que penso que cada vegada agafarà més potència, donat que el seu entorn és gràfic, bastant intuïtiu i el que evita són moltes vegades petits errors que podem cometre doncs, a l'hora de teclejar o de manipular fitxers de configuració del propi Linux. Aviam si ens acaba, perquè bé triga prou una estoneta i quan ens hagi acabat doncs, hi accedirem. Val a dir que és una eina de codi lliure, o sigui que és totalment utilitzable, instal·lable a qualsevol entorn. Val? O sigui, la seva pròpia pàgina web ja ho heu vist abans, prèviament, que estan, els diferents paquets estan amb diferents disponibilitats. Des de baixar el paquet amb comprimit i com per diferents distribucions, ja sigui de Red Hat com de Debian Ubuntu. Val? També n'hi ha d'altres de Solaris i altres que podríem trobar. Val? Més a veure, aviam si ens està acabant, que no haguem de pausar el vídeo. Esperarem que aquest últim pas sembla que li estigui costant. I a veure si ens ho acaba de fer. Aquesta ja la podríem donar per tancada. I a veure. Val. Sembla ser que això se'ns ha acabat d'instal·lar. Val? L'he instal·lat. A compte el tindríem potser aquí accessoris. Aquí no el tenim. Accés universal tampoc, eines de desenvolupament, gràfics... Va. És igual, més mirant aquí l'historial de les instal·lacions que hem fet, doncs ja ens sortiria doncs, que ho hem instal·lat. Val? Pues, un cop instal·lat, l'únic que hem de fer és anar-nos en el navegador i dir que accedeixi en la màquina local en el port 10.000. Si tot ha anat bé, doncs s'ha de queixar doncs, de que les certificacions o els certificats de connexió no els té, amb el qual s'està queixant el sistema, els hem de, o sigui, hem de fer que sí, que els accepti, que els afegeixi a una excepció del nostre firewall. Val? I un cop l'haguem confirmat, veurem que ja entra. Aquí hem de posar-hi doncs, l'usuari root de la nostra màquina i la corresponent contrasenya. Val? Un cop hi haguem entrat, veurem que tenim, doncs, ho tenim tot ficat en anglès. Una de les possibilitats que tenim és de fer el canvi de llenguatge i de tema, val? Per tal de posar-ho doncs, en l'idioma que nosaltres vulguem en aquest cas. En aquest cas no ho posaríem en català, vale? Faríem els canvis i un cop ja se'ns hagi acabat aquí de fer els canvis, només hauríem de refrescar i ja veurem que ens hauria de sortir doncs, les coses en català. Val? Ara què es tractaria? Doncs aquí tenim tot el nostre sistema per poder anar fent diferents operacions i diferents configuracions i aquí tota una llista de totes les possibilitats doncs, que tenim. Que en aquest cas, doncs, què farem? Doncs, en un proper vídeo es tractarà de fer la instal·lació del servidor de DNS i fer unes petites proves per veure aviam com funciona el tema. D'acord? Doncs fins aquí aquest vídeo referent a la instal·lació del propi Wemin. D'acord? Fins a la propera. Gràcies i adeu.